xata allà on estem. Fins i tot s'ha difós la convocatòria per internet. A la plaça de la Mare de Déu de València se n'oferirà una degustació gratuïta. Sònia, ha estat en els preparatius. L'Orxata és avui la protagonista de l'Hora H, una refrescant iniciativa que busca promoure el consum de la que molts considerem que és la beguda de l'estiu. Cristóbal, com van els preparatius d'esta gran festa? Així estem preparant tots aquests pots per a esta vesprà, per a que no falti orxata. I dins n'estem preparant més. Vols veureu? Anem allà. Com se prepara l'orxata? En primer lloc tenim ací a remulla durant 8 hores la xufa de València sempre. I després el que fem és llevar-la en aquesta llevadora industrial per a llevar tots els residus que puga dur i que quede pràcticament neta per a fabricar l'orxata. I a continuació? A continuació la pugem per al sinfín i la triturem. Xuntem aigua i després el que fem és prensar-la, vale? I ja extraem un líquid que és paregut a l'orxata. Només falta añadir el sucre. I ja està acabada. I ja està acabada. L'Hora H, que és una iniciativa del Consell Regulador de la Denominació d'Origen Xufa de València. Germà, en què consisteix aquesta proposta? Pues és una degustació global d'orxata de xufa de València i el que proposem és que la gent, avui dia 2 de juliol, de 6 a 7 de la vesprada, allò on estiga, que pare un momentet i es prengui un bon got d'orxata de xufa de València. Estem veient els preparatius del que és l'acte central, que es celebra en la plaça de la Mare de Déu, esta vesprada. Sí, allí tots els ciutadans i ciutadanes que vulguin acostar-se pues podran degustar gratuïtament un bon got d'orxata de xufa de València. Quants litres s'estan preparant? Pues per a aquest acte en concret, al voltant de 500 litres són els que tenim preparats. I estos dipòsits? Estos dipòsits serveixen per a refredar i mantindre l'orxata en el seu punt òptim. Quina és la temperatura a la que ha d'estar? Deu d'estar per baix de 2 graus. Però hem de dir que l'Hora H no se redueix només a l'acte de la plaça de la Mare de Déu, no? No, diguem que hi ha moltes orxateries i bueno, centres comercials que s'han volgut sumar a aquesta iniciativa i faran promocions en, bueno, en motiu de l'Hora H, donant degustacions gratuïtes, o vals de 2x1, o, diguem, acompanyant bolleria a l'orxata. La xufa de València. Per supost, en denominació d'origen València sempre. Per què? Pues per la qualitat de l'orxata que fem després. En la xufa de València té les proteïnes, les grasses, els almidons que té, són el que garanteix que sigui després un producte de molta qualitat. Per què és tan recomanable beure orxata? Pues perquè l'orxata és refrescant i saludable a la vegada. ¿Vale? Aporta zinc, aporta ferro, és recomanable pels hipertensos, no produeix colesterol, moltes més coses. I que està boníssima. Està boníssima, per supost. Com pot saber la gent i ses ofertes quines són i on són? Pues mira, ho té molt senzill. Pot visitar la nostra web, www.xufadevalencia.org, i allí trobarà un banner central, que és de l'Hora H, i allí venen totes les promocions que es realitzen. Internet també està tenint un paper important. De fet, nosaltres tenim una pàgina en Facebook on s'han sumat pues, més de 1.200 o 1.300 persones en molt poc de temps que, bueno, que aposten i que van a aprendre durant aquesta Hora H pues, la seva bona orxata de xufa de València. Bé, amics, només em queda convidar-los a que sumen a esta iniciativa i es prenguen una orxata a l'Hora H de 6 a 7 de la vesprada, o a les 8, o a les 9, o a les 10, perquè l'orxata està boníssima a qualsevol hora. Ara us convidem a viure una aventura entre elefants, goril·les, lèmurs i com a protagonistes, uns xicotets exploradors. Els alumnes de l'Escola d'Estiu del Bioparc de València que avui han participat en una gincana. Rosa també s'hi ha apuntat.